Hola, ara us presentaré un projecte real que em varen encomanar una empresa concreta. Sabien que jo dissenyava en 3D, que tenia una impressora 3D i varen pensar que podia ser interessant que els dissenyés el que ara us explicaré. No? El problema, veieu aquí a la pantalla hi ha una bombeta eh, de llum infraroja que genera calor. Genera calor per incandescència. Incandescència vol dir que aquí hi ha un filet que se posa, degut a l'efecte Joule, se posa molt calent i genera, a part de llum, genera calor. I quina calor genera? Quin tipus de llum genera? Pues genera radiació infraroja, o sigui, llum infraroja. Aquesta llum té un poder calorífic bastant elevat. De fet, es genera 150 watts, que vol dir que consumeix uns 150 joules cada segon. I d'aquesta quantitat de consum pràcticament tot és calor. De fet, el que ens interessa en aquest cas. I se pot connectar des de 230 fins a 250 volts com a màxim. Vale? O sigui, se pot endollar a la corrent. I què té a veure això amb el projecte? Bueno, jo no vaig dissenyar la làmpara ja estava feta. El projecte era que hi havia una empresa de Navarra que va dissenyar, que va idear, va descobrir una propietat del grafè. El grafè és un material de carboni de llàmines molt, molt fines, i va aconseguir un producte que feia amb spray, el posava en els vidres i feia que la calor no passés a l'altre costat del vidre. Val? I clar, quin interès té això per una empresa de Mallorca? Doncs mireu, a Mallorca a l'estiu els hotels es posen plens a rebentar i imagineu-vos, dins l'hotel vols estar fresquet, vols anar a la playa i prendre el sol, però quan estàs dins l'hotel vols estar fresquet i no vols tenir calor. Clar, això vol dir molt de consum d'aire condicionat, això és una despesa brutal per als hotels. Imagineu-vos el gran que és un hotel, i a més tots els hotels tenen moltes finestres, per tant vol dir que tenen molta capacitat de rebre radiació solar. No? I això vol dir que si els clients tenen les finestres tancades, que solen tenir les finestres tancades amb aire condicionat i sense cap estor, sense cap persiana, perquè el que volen fer veure és les vistes de la seva habitació des d'on sigui, doncs clar, evidentment hi ha un efecte hivernacle brutal de la calor que entra del sol i que queda de dins del recinte rodejat de vidre, no? De dins de les habitacions de l'hotel, dels halls de l'hotel, etc. Totes les dependències exteriors. I amb aquest tractament aquesta empresa de Navarra va aconseguir que amb un spray, senzillament amb un spray, li aplicava damunt del vidre a la banda de fora, la banda que estava, diguem, en contacte amb l'aire exterior, i reduïa moltíssim la quantitat de calor que entrava de dins de l'habitació. No? I volien que jo ideés un sistema perquè els comercials d'aquesta empresa aconseguissin fer demostracions d'aquest vidre, no? Perquè clar, tu li comptes a un empresari que això te traurà molta despesa de tal, però ho volen comprovar, perquè si no ja me'n diràs tu. I la despesa és molt important. Per tant, i l'estalvi també és molt important si apliquen aquest tractament. Per tant, es tractava de crear un dispositiu que capigués aquesta bombeta. Aquesta bombeta ja tenia les especificacions bé, ja veus les hores que pot estar funcionant, quina potència consumeix, en fi, no sé, el que pesava, quina temperatura màxima pot assolir el que seria el vidre, la part de fora del vidre de la bombeta, en fi. I aquí hi ha les dimensions, val? I això és tot. Vale?
I què havia de tenir el dispositiu? Pues havia de ser un dispositiu que fos fàcil de posar un vidre tractat i un vidre i intercanviar-lo per un vidre sense tractar, que s'hi pogués ficar la mà de forma que encenies la bombeta i podies veure la diferència de temperatura entre tenir el vidre tractat damunt de la mà o tenir el vidre no tractat damunt de la mà. Vale? I a més havia de ser un dispositiu que fos fàcil de transportar, perquè això ho havien de dur els comercials i viatjar per totes les illes, no? Com a mínim totes les illes Balears, i mostrar-ho als directors dels hotels, directors de cadenes hoteleres si fos necessari, no sé. Vale? O sigui, havia de tenir aquestes característiques, no? I no havia de pesar gaire, havia d'estar enllaçat a la corrent, a més havia de tenir un interruptor per poder encendre i apagar la bombeta, en fi, tota aquesta problemàtica, no? Suposo que ja us heu assabentat. Això són les dades que me van donar ells, no? I havia de ser, evidentment, el màxim desmuntable possible per aconseguir que els comercials fos fàcil per ells muntar-ho i desmuntar-ho i dur-ho en el lloc i fer la demostració i no perdre gaire temps en la demostració i després poder-se unir a l'altre hotel, etc. i fer el màxim de ventes possibles. I això serien els requeriments.